Que no trobes informació en clau valenciana? Ningú et conta com t'afecta l'actualitat? València Maig, el programa que t'acosta a la realitat des del prisma que busques, des d'un punt de vista valencià. De la mà de Josep Puigades, així comença València Maig. Hola, què tal? Com estan? Benvinguts de nou a València Maig. Avui és 31 de març de 2017. Acabem este mes i de seguida ja estan ahí Setmana Santa i les Pasques. Ja estan celebrant actes de Setmana Santa. Avui els anem a parlar sobre aquesta idea que ha tingut el múltiple regidor que sempre està inventant-se coses i que ens du a tots foits en la ciutat de València, que és que ara vol que no s'aparque en el carril bus. Estem parlant del regidor Gretzi, de Compromís. També parlarem sobre l'adquisició de la CaixaBank de l'Àgora de la ciutat de València, de la ciutat de les Arts i les Ciències. I els valencians encara hem de pagar més diners per a que se la queden, perquè l'hem d'adequar per a el que ells volen. Recorden que n'hi ha goteres en aquest edifici de la ciutat de les Arts i les Ciències s'acaba de construir fa no res i que també és que resulta que la part de dalt no està tapada. Parlarem d'això. També parlarem del tema de la televisió pública valenciana, de A. perquè ja sabem qui seran els pròxims treballadors que entren a ocupar un lloc en aquesta televisió pública. Ja sabem quin serà el barem per a triar-los. Parlarem també amb Joan Sancho, que és politòleg i analista polític. Sobre què? Sobre plurilingüisme i la decisió del govern d'Espanya, del Ministeri d'Educació, d'impugnar l'acord del govern del Consell. També estarem parlant amb Aureli López, que és membre de la secció de Llengua i Literatura de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i fa en esta casa el programa Xerrant. Sobre què? Sobre la presentació del Diccionari General de la Llengua Valenciana, un diccionari que, segons ja el diputat en Corts, Eduardo Santamaría, del Partit Popular, diu que volen fer ja seua la normativa de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. I ara sí, anem a començar el programa parlant en Lluís Fornés. Qui és Lluís Fornés? Lluís Fornés és una història recent i viva dels últims anys des de la transició o més abans de la transició en la nostra comunitat. És, podríem dir, un cantautor des de la nova cançó, és director de teatre i parla sobretot i canta música tradicional i reivindicativa. Lluís Fornés, bona nit a l'altra banda del telèfon. Hola, què tal? Com esteu? Molt bé, així estem, veient que parlem avui a les 8:30 de la nit, que ja passen uns minutets, fins a les 9:30, així en la 107.7, en Play Ràdio. Tenim també en la taula a Jaume Hurtado. Què tal? Bona nit. Que és secretari general de SOM. Lluís. Som. Què som? Som o no som? Tu sabràs. Tu eres? Els he de recordar... Sí, som. Sí, som. No us discutís, som. Els he de ficar en antecedents un poc als oients, perquè Lluís té una manera particular d'expressar-se. Quan pareix que no s'ha deixat noquejats, no? Que diu, què estan dient Lluís? Sempre s'ha d'agarrar la part positiva. No li senta mal ningú les paraules que puga dir Lluís, perquè sempre està parlant en un to que podríem dir que entre de risa i de broma i d'ironia, sobretot. Lluís, és Perdone, així. la ironia és patrimoni de la intel·ligència, o sigui que m'apunta tota la que em toque. Ja està, punt, ja passa. Lluís, has presentat un nou llibre sobre Constantí Llombart. Des de l'associació OC. No, realment no és un llibre, és un número més de la revista Paraula d'Or, que paguem cada any si pot ser, perquè és una revista que paguem de la butxaca, i per tant l'any que no pot ser no es treu, però en fi, la idea és que hi ha un número cada any, i el d'enguany, la veritat és que és més un llibre que una revista, perquè l'hem dedicat tot a la idea de Constantí Llombart i l'alienació elitista, i la veritat és que el firme jo tot, però vaja, forma part, és el número 15 de la revista anual Paraula d'Or. ¿Vale? Però és llibre. Lluís. És un col·leccionable. Lluís, Diga. podríem dir que tu eres cantautor, i ho eres, sí, des de la nova cançó. El Sifoner canta, i Lluís Fornés li fa les lletres, però bueno, el Sifoner canta, per tant, canta autor, vale. Cantautor des de la nova cançó. Tu compartires escenari en qui podríem dir que avui està molt ben considerat, perquè hem de dir que tu t'has treballat molt les coses, i hi ha altres cantautors que, depenent de la ideologia política la que tenen, sempre han viscut molt millor
cantant en valencià, per molt que diguen que en valencià no hi ha subvencions i coses d'estes. Tu, com t'ha anat la sort? A veure, no sé si ho hem de cantant en valencià, la veritat és que no s'ha pogut viure mai. Jo m'he guanyat la vida fent... Uno pot jo m'he guanyat la vida viure... de professor de valencià, perquè quan cantava me'n recordé que un bon amic em va dir un dia, escolta, que han fet oposicions de valencià enguany, com no t'has presentat? I que jo cante. I m'ha dit, tu cantaràs quan toca cantar, tu fas oposicions, que fa falta gent que estiguen als instituts fent classes de valencià, i tu et presentes enguany a les oposicions del total, que escolta, però que sí, que ja cantaràs quan toca cantar. I jo em vaig presentar el segon any, primer no, perquè ja cantant, però el segon any em vaig presentar a les oposicions de valencià i he sigut professor de valencià durant molts anys, gràcies a que un bon amic em va obligar, perquè jo volia viure de cantar, però en aquell moment ja era complicat, però gràcies a que vaig fer oposicions puc guanyar-me la vida. No crec que hi hagi ningú que cantant en valencià guanyar la vida, saps? No, però uno pot guanyar-se uno pot menjar de cantar en valencià, però no tots els dies. No, home, claro, jo ara ja tinc igual, jo m'he jubilat i per tant ara ja puc viure de lo que... d'això, de ser ric, jubilat no, jo sempre dic que jo tinc vist de rendes, que sóc ric i vist de rendes, però qualsevol cantant per ahí que vulgui cantar en valencià o escriure en valencià o fer algun... ho té molt difícil, Per què ho té difícil? Perquè l'administració pública no dona diners o perquè els dona a determinats grups que li són afins? Jo, això, com el del donar, seria cosa de depèn qui mani, que són els meus amics i no sé què. No, supon que perquè la situació general, la situació social valenciana és molt complicada i això, poder sobreviure en una cultura minoritària, en una llengua minoritzada, jo què sé, és sempre complicat. I jo no conec cap de casos, la gent que es dedica a coses on tinga que veure amb la llengua o són molt, molt grans i viuen d'escriure, que crec que no hi hagi ningú, i de cantar tampoc, a no ser que algun govern es subvencione, però jo no crec tampoc que sigui una qüestió de les subvencions públiques, és més una qüestió general dels valencians en general, dels valencians sobretot, dels valencians que volen moure's en la llengua pròpia, en la llengua autòctona. Ahir sempre hi ha un fum de problemes. No només per quina administració sigui, perquè si no haurem pogut dir, pues abans no es podia i ara com hi ha un altre n'hi ha alguns que poden viure. Pues, els amics dels que manen tampoc no poden sobreviure fent només, dedicant-se només professionalment a una cosa. Al meu entendre, vaja, no sé, igual sí que hi ha algú per ahí que pot viure del que li paguen els amics, però no crec. Lluís, ara és notícia per la publicació del llibre revista que ens has comentat de Constantí Llombart. Tu escrius tot aquest contingut, el firmes tu. Es sents identificat en Constantí Llombart? A tot això hem de recordar-li a l'audiència que Lluís, lingüísticament, depenent de la lingüística, ell pensa que estem parlant occità, com pensaven la gent de la Renaixença valenciana, que l'occità, la llengua d'oc, el català, el valencià i el mallorquí formen una llengua comuna. Lluís, et sents identificat en Constantí Llombart? A veure, jo em sent identificat amb moltes coses en Constantí Llombart, ideològicament, pues jo també em considero un home progressista, d'esquerres, no sé què, i salvant les diferències dels moments, pues jo crec que Constantí Llombart està molt a prop d'un pensament d'un senyor de família humil, com és ell, com sóc jo, que s'ha hagut d'espavilar i tirar avant com ha pogut, i per tant pues, hi ha moltes coses en les quals m'identifique. Sobretot, que ho dic en el treball, en l'aliança elitista, que trobo que Constantí Llombart se l'ha maltratat moltíssim, perquè els sabuts, això ho explica millor allí,
els sabuts que venen de la universitat i el que sigui, sempre allò de que no ha arribat a acabar els seus estudis, perquè era inconstant i era no sé què. No, senyor, Constantí Llombart era un geni, va posar la Renaixença en funcionament i era un superdotat intel·lectual. El que passa que estos mediocres no volen reconèixer-ho, però Constantí Llombart era un gran personatge, un senyor que remou i posa en funcionament la Renaixença, que després els altres se ven apuntar, que fora Llorente i tot això. Però ell va ser l'ànima perquè realment era una ment fora de lloc i no va acabar d'estudis universitaris com moltíssims que tenen un gran quocient intel·lectual, moltíssims, sobretot homes, però també dones o xiquets, que abandonen els estudis perquè els estudis no donen allò que necessiten. I realment les característiques que veus ahir en la gent que ha parlat de Constantí Llombart és un fora de sèrie que en d'altres coses va posar en funcionament la Renaixença, cosa que no ha fet més que ell. Per tant, una cosa que només ha sabut fer ell vol dir que és un fora de sèrie. I tots els seus que han de parlar d'ell sempre tenen gana de minimitzar-lo i de contar aquella història de que no va arribar a estudiar perquè estava molt sobre tots els que anàveu a estudiar. Ell era superior a totes aquestes lleis de l'absentes, ahir jo li explicaré la veritat, i ell s'avorria i no va poder, a banda de les seves condicions, tampoc podia pagar-se una carrera i no sé què. Però Lluís, mi abuela, soy Jaime Hurtado, mi abuela decía que estudien els tontos, perquè els listos no necessiten estudiar. O sea que es... Claro, o sea que es tontos estudiaven perquè els listos ja eren listos. Pues veus, i no això és el que intento dir jo d'una manera més fina. Ho ha resumit. Però això ho deia ma abuela. No tenia raó. Claro, estudien els tontos. Lluís, respecte a la família de la qual forma part el valencià, sí, ja estem en moltes famílies i moltes capelletes, estan els catalanistes, estan els valencianistes, depenen de quin signe de puntuació, d'accentuació utilitzen. Després apareix, la gent que no et conega, apareix l'occitanisme. Clar, què vol? No, continua, sí. No. A veure, jo he dit moltes voltes que jo no sóc occitanista. Jo sóc occitanòfil, amant i estudiós d'aquella cultura, igual que sóc catalanòfil, amant i estudiós del català i la seva qüestió, i per tant no m'agrada... Jo, com més major vaig fer-me, van acabar-se amb les ganes de ser ista de res. Ista no, saps? Jo... allò m'interessa perquè és un poble que està al costat i m'interessa, fa molts anys que vaig posar a estudiar i de fet la tesi doctoral la vaig fer en relació a això perquè era un tema que m'interessava i un tema que se m'amagava i no em parlaven d'ell i a mi quan les coses se m'amaguen diu això és pecat, doncs jo vaig i peque perquè a mi m'agrada sempre anar a pecar. Però en què consisteix el teu treball? Em vaig posar a estudiar les coses aquelles que passaven per allí en un altre món, que dien allò dels occitans, això és una cosa així, però allí no parlen, no sé. És igual. Jo el que vaig trobar en els estudis que vaig estar fent és que el valencià no es pot entendre ni separat del català, ni separat del llenguadocià, ni separat del gascó, ni separat del provençal, perquè sobretot en la meva comarca han vingut una quantitat de provençals i gascons i aquí hi ha tota una sèrie de paraules que no s'expliquen si no saps gascó. I jo tampoc soc un especialista en dialectologia occitana, però hi ha coses que has hagut d'anar buscant-te pel teu... Però i tot això perquè no m'ho explica ningú. Els departaments de filologia catalana per què ensenyen només el que ensenyen? Jo per entendre coses de la meva comarca he hagut d'estudiar pel meu compte i això només ho sé jo perquè no m'ho han ensenyat els meus mestres de filologia catalana, doncs home, no sé quins estudis estem fent. Dic és de catalana, que encara fan una llengua més gran, el de la Real Acadèmia, que només estudien el valencià estricte, doncs tampoc poden explicar una sèrie de qüestions. Per tant, jo tinc la ment més oberta, que és del valencià estricte, que és dels països catalans, més oberta, i això em fa entendre una sèrie de coses, com ara que el valencià no s'entén, ni fora del català comú, ni fora del provençal comú, ni fora del llenguadocià. S'ha d'entendre tot en un conjunt. Si no, no entendrem mai res. I totes les bregues que hem tingut els valencians és culpa d'això. Bueno, això, jo, en els llibres que anomena, en el paraula del número 15 la idea clau és
tot el que estem patint els valencians és a causa de l'alienació elitista. O sigui, els primers que no entenen res són els intel·lectuals que s'han dedicat a vendre una ideologia que se suposa que és la científica, però que és molt qüestionable, i de fet jo la qüestione, i crec que el primer que hem de fer els valencians en aquest moment tots, el senyor polític que té vostè en la taula també, riu de part meua, que comencen a estudiar en profunditat quines són les conseqüències de l'alienació elitista. Això és la primera passa per a poder entendre tots aquests desgavells que hem partit durant tants anys, patit de la batalla a València, el conflicte lingüístic, tot ve a causa de l'alienació elitista. I Jaume, apunta-te-la. Allí hi havia uns quants personatges que estàvem allí, vam parlar de la qüestió, vam anar adquirint consciència que l'alienació elitista és la que ha fet tot el mal que ha fet. I ens vam donar un plaç al final de la conferència, de ser la proposta de l'any que del dia 30 de març, tornarem a reunir-nos i analitzarem a veure si és cert que l'alienació elitista és la causant de tots els problemes. Si no ho és, retiraré la idea, i si ho és, continuarem trobant-nos el dia 30 a celebrar la mort o el traspàs de Constantí Llombart i continuar estudiant i aprofundint l'alienació elitista. Crec que és un punt important per a la societat valenciana. Lluís, hem d'acabar, concloure ja l'entrevista en tu. Jo encantat. Sí. Acabem, com tu has dit. Lluís, canta. Molt bé. Jo no cante per la veu ni tampoc per la seguida.